I per què ho dic? Perquè, pensant en la gent, amb els cristians normalets, dels nostres barris, de dir la fe és simplement una adhesió intel·lectual a unes veritats. Creuen, sense problema, Trinitat, la transubstanciació, la virginitat, etc. La caritat, per ells també és molt concret, són els actes que fan i tal. En canvi, l'esperança no sabem on posar-la massa, perquè l'esperança, jo després faig servir aquesta imatge amb moltes respostes, per mi és com un pont, és a dir, uneix el que espera, allò que espera, i aquell de qui espera i allò que espera. I aquest pont es fa del risc, de la il·lusió, del compromís, etc. I llavors, quan la fe es posa al final, quan ja he buscat totes les solucions i no me'n surto, llavors la fe és l'últim que es perd, llavors es perd. Parafrasejant una frase del Bonhoeffer, del teòleg aquest, jo dic, ell diu, Déu l'hem de trobar en la vida, no en els límits. Doncs l'esperança es pot dir el mateix, és a dir, l'esperança l'hem de trobar en la vida. Si la guardem pel final, pels límits, quan ja no hi ha res a fer, llavors no serveix. Per tant, en aquest sentit, dic això de l'esperança. Doncs una mica és això que ja he dit, ho concreto més, és a dir, les de la sala d'espera és aquelles que no et depèn de tu, és a dir, esperes que arribi el tren, esperes que la sort t'afavoreixi, esperes que el metge surti i digui tot ha anat molt bé, i per tant, l'esperançat és totalment passiu. En canvi, l'esperança autèntica humana hi ha, perquè l'esperança, abans de ser teologal o al mateix temps, doncs hi ha una esperança humana que és realment esperança, que és aquesta que deia, és dialèctica, o avui diríem interactiva, és a dir, tots dos són actius, el que espera i de qui esperes. És a dir, el qui espera doncs ha de saber què espera, ha de buscar, ha d'intentar fer passos per trobar-ho, i per part de qui espero, doncs vol dir confiar en aquell que espera, ajudar-lo, i per tant, llavors, passant al teologal, vol dir que l'home que espera, la dona, doncs vol dir que viu aquest món i viu compromès, que l'estima, però que no l'estima tal com és, sinó que l'estima i el treballa tal com pot ser. I esclar, tal com pot ser només es pot creure, no tenir-lo com absurd ni niquilista i tal, només es pot creure des del creure que Déu, quan a la primera pàgina del Gènesis, et diu, surt a la finestra, cada dia i diu, i Déu veia que allò era bo. I per tant, en aquest sentit, és això del pont, em sembla. Aviam, quan Sant Pau, en una de les cartes, diu a molts cristians que treballin, no els hi diu perquè són uns vagos, uns mantres, sinó que els hi diu perquè, diuen els exegetes, que en aquell temps esperaven que el regne estava a la cantonada i per tant ja no calia fer res. Doncs això és tal com ho viuen molts cristians, és a dir, el món és així, siguem bona gent i ja ens arribarà. I en aquest sentit és quan, amb tota la raó, ens diuen que la fe és la vida del poble, perquè ens paralitza i tal. Clar, quan, no sé què ho diu, però per mi això és molt maco, de dir, quan el món i la història ha sigut digne per part de Déu d'entrar-hi i de viure-hi amb sentit, perquè Jesús viu amb sentit, tot allò que nosaltres ho vivim, inclús deshumanitzant-nos, ell ho viu de tal manera que cada vegada és més humà i per tant té sentit. Doncs aquí està el fonament de dir, vol dir que podem viure amb sentit i per tant hem de buscar, hem de lluitar per viure i per donar-hi aquest sentit. I tant. També Sant Pau que diu que si la fe només servís per aquest món, som els més desgraciats dels homes. Vol dir que la fe, l'esperança i tal,
hi ha un plus amb allò que aconsegueixes. I per tant, vull dir que quan vivim madurament, amb il·lusió, trobem moments d'aquells que el nostre poeta, el Joan Maragall, diu hi ha moments que voldríem fer eterns. Hi ha moments que són com el vermut, que dius, quan et sents estimat o quan estimes, és molt maco, però això et fa sentir de dir necessito més amor. Per tant, això és el que... Aleshores, l'Ernesto Cardenal, amb un fet que també és d'aquests que em marquen, doncs, quan la campanya d'alfabetització a Nicaragua anava visitant les comunitats on hi havia molts joves que estaven treballant per reconstruir, es va trobar una noia que anava amb una pila de maons i l'Ernesto li diu: què, reconstruint aquesta casa? I la nana, que maca, li diu: no, reconstruint el país. Aquest és quan fem una cosa positiva de construir el regne, estem fent regne. A mi em sap greu, i a vegades en alguna que li he pogut dir, alguna persona d'aquestes que creu o no creu, que està treballant i deixant-hi la pell en llocs d'aquests, i li dius: si poguessis tenir el goig de saber que tot això que fas no és només això, sinó que estàs construint el regne, que és molt més, és que és un goig gran de dir: Jesús, un vas d'aigua donat a un pobre no es perdrà. Per tant, vol dir que un vas d'aigua és molt més que un vas d'aigua. Doncs és en aquest sentit que és molt més. I això, aleshores, ho tinc clar amb els nois, de dir, i amb els que hi treballen, de dir, fan homes. Ara no vull fer propaganda d'una marca de cosmètics, però una marca de cosmètics que no en gasto, una vegada vaig trobar un punt de llibre que hi havia un cor carrincló i una frase que deia: l'alegria es contagia. Els fills de l'Ateneu del món en saben més que nosaltres. Ell entenia que si una senyora, o ara també els senyors gasten cosmètics, doncs gastava els seus productes, aniria tan content i això que tothom diria: escolta, quina marca gastes? Doncs és el mateix, de dir, i el papa Francesc, que això ho entén, doncs esclar, ha dit l'alegria de l'Evangeli, perquè sap que l'alegria, quan vivim l'Evangeli amb alegria, això es contagia. En canvi, quan som cristians, el mateix papa diu que anem tot el dia, encara de Quaresma, estem inflant la desesperança. Les primeres comunitats, deia que es reunien, partien el pa amb alegria del cor i resulta que s'apuntaven 5.000 aquell dia. Doncs, vaja, la cosa va per aquí. Aleshores, els cristians d'ara, no sé, el papa ho sabrà, si fem cara de Quaresma em sembla que bastant, però vaja, hi ha molta gent que viu l'alegria. Els humans hem sortit bé de fàbrica i per tant vol dir que podem, per més, i això tots ho hem vist, una vida regregada, marginada, fins i tot quan, per tots els cops i pels que han rebut, arriben a menysprear-se, aquests pobres, però segueixen sent humans. I per tant, es pot demanar, no pots demanar per als alumnes, però sí que pots demanar a qualsevol ser humà, fer-lo humà. I aleshores, això, doncs, es veu en tots aquests que treballen en les llistes seques, en tots aquests llocs on he estat, quan arriben apallissats, menyspreant-se i tal, quan han trobat algú, els terapeutes, els educadors, que hi han cregut, que tenien esperança, doncs, evidentment que n'han sabut fer una persona. Per tant, però això vol dir que els educadors tenien esperança, sense confiar en aquella persona, no n'haguessin fet una persona. Aviam, la resurrecció precisament és el que dona sentit últim i ple a l'esperança humana teologal, que l'afanar, partint d'aquestes esperances humanes, li dona tot el sentit i fa. I en què consisteix la resurrecció? Doncs precisament en què Déu es fa humà
per dir, mireu tot el que us he creat a imatge meva, per tant, per dir-nos cada ser humà és un Crist, i per tant és el que podeu arribar a ser tots. I ressuscitant-lo, aleshores ens diu, veieu en qui podeu confiar, perquè quan sou aquests i jo confio, pot ser, aquesta és la resurrecció, no és la de les passions, ni és un fet material i físic, és aquesta que ve, aleshores, clar, les esperances de sala d'espera, doncs és només un pont, les dels actualment els transhumanismes i tots aquestes només és un pont, i per tant aquestes fracassen, vull dir, és tot el fracàs d'això. Per tant, només quan hi ha aquests dos ponts, i llavors aquests dos ponts en les esperances humanes són aquest, el drogadicte, l'home del carrer i el terapeuta i tal, per això es queda aquí. Quan això Jesús ho passa en l'absolut, és quan ell es fa el pobre, es fa el desgraciat i tal, i quan el pare diu, veieu com d'aquest home que no té rostre humà en puc fer un home? I llavors, clar, llavors, per tant, l'esperança només té un fonament, que és la confiança. De dir, per què? Perquè la confiança, ni la sala d'espera ni el transhumanisme són humans. Clar, si fos una evidència, això ja ho contesto la següent, de dir que en el següent dius, passo al següent, que la fe, per alguns et diran que és un sol en el buit, i els altres et diran voldrien que fos una evidència. Clar, si fos el salt en el buit, això no és humà, és renunciar a totes. Si és una experiència, tampoc és humà, perquè se t'imposa 2 i 2 són 4, això. En canvi, la confiança és l'actitud de la relació humana que és més plenament humana i més rica, perquè et demana el risc, et demana intel·ligència, et demana la voluntat, vull estimar-lo, et demana fins i tot els sentiments, vull dir, sento. I per tant, la resurrecció només té, enfront dels que diuen que és un absurd, o els que et diuen o voldrien que fos una evidència, els dius, noi, o confies o espavila't. Evidentment, totes aquestes problemàtiques que dius són les que vivim i ens depassen. Jo cada vegada que em poso a resar, el que em surt és això, Senyor, vull dir que estem... I per tant, no podem banalitzar-ho. Però llavors, resposta, quina és la resposta que hem de donar nosaltres, els cristians? I aquí sí que ho tinc clar, que és, i que no és una resposta màgica, és la que hem de portar. I aquí vaig a Pau VI, quan en una encíclica, no sé quina era, et deia que la salvació, el missatge de Jesús l'Evangeli, és l'únic que respon a totes les esperances de tot l'home i de tots els homes. Per mi això és claríssim. És a dir, les esperances que la posem actualment en el progrés, en el diner, en la tècnica, en la ciència, et donen resposta a unes dimensions del ser humà, però no te dona tot. L'Evangeli respon a totes les dimensions de relació, de transcendència, de sentit de la vida, això. I dona, si ho vivim, resposta a tots els homes, perquè si no és un salvis qui pugui. I per tant, doncs, per mi, el que estem cridats els cristians és a viure l'Evangeli de manera que siguem allò que també, no sé quina encíclica diu, siguem mestres d'humanitat, tant de bo ho siguéssim, i que tinguéssim aquesta mirada universal, ecològica, social, etc.